Litotúria patrocina l'Orache. Bona vesprada. En haver quedat el vent més encalmat al llarg del dia, semblava que les temperatures, que el sol condia un poquet més, que les temperatures pujaven, però bàsicament han quedat en els valors d'ahir o fins i tot han baixat en punts de l'interior. I hem tingut més sol de vesprada que de matí. Al llarg del matí hem tingut presència de núvols que acompanyaven el vent de ponent, que encara d'una matinada ha donat ratxes prou fortes, i comprovarem com a partir de migdia el cel pràcticament quedava lliure de núvols, apenes algunes pinzellades de núvols alts, el vent més fluixet de ponent i temperatures com les d'ahir junt a la costa, al voltant dels 15, dels 16, dels 17 o dels 18 graus que hem tingut com a temperatura més alta d'avui a la ciutat de Castelló. A les comarques més centrals també valors molt pareguts d'ahir, entre els 10 i els 12, 13 o 14 graus, i en punts de l'interior temperatures que han baixat lleugerament situant-se entre 7 i els 9 graus. Atenció, perquè demà el vent de ponent arriba més càlid i farà pujar les temperatures. Ja esta pròxima nit tindrem temperatures sense canvis o un pèl més altes, sempre amb pas de núvols circulant des de l'interior cap a la costa, la mar també més alterada fora de la protecció de la costa, perquè demà el vent tornarà a bufar amb ratxes moderades, pot ser més fortes a última hora del dia i girant a mestral conforme passen les hores a partir de la vesprada i de cara a la nit i matinada. Podien caure algunes gotetes de vesprada en les zones més interiors, però sobretot demà cal destacar l'ascens de les temperatures que pujaran tant a l'interior, però sobretot a la costa, temperatures que en punts de litoral vindran a situar-se entre 21, 22 o 23 graus o també en algun punt de les comarques més centrals de València. Per tant, demà un dia primaveral que tindrà curta durada, perquè divendres tornen a baixar les temperatures, tindrem més núvols, pas de núvols que especialment fins a migdia, primera hora de vesprada, poden deixar algun ruixat en punts de l'interior de València o interior nord d'Alacant, alternança de núvols i clars a la resta i temperatures un pèl més baixes, especialment notarem la baixada en punts de l'interior. I al cap de setmana es presenta de nou ventós, tornen a bufar el vent de mestral, tornen a baixar les temperatures. De fet, està previst que dissabte puga registrar-se alguna precipitació dèbil a les zones de més al nord, ahir les precipitacions serien en forma de neu a una cota al voltant dels 1.000 metres i diumenge recuperem el sol, el vent anirà perdent força al llarg del dia, però l'ambient es mantindrà ben fresc. Litotúria ha patrocinado l'Orache.